pico Peñagolosa y con ella me despido. Com ja sabeu, n'hi havia un home així molt gran, de 300 anys, que per la grafiosi se va morir, que va caure posteriorment, i ara teníem el comboi de plantar un tiler perquè siga ara mateix l'arbre, o en un futur, l'arbre emblemàtic de Sant Joan. El tiler enamorat. El tiler és gran, com un pit gegant, és verd, com un jardí despert. Són fulles enamorades, en forma de cor, són fulles meravellades, són fulles de l'amor. Té el tronc llarg, com el peu d'un gegant, molt lluent i enamorant a tot el que el vol. La seva flor és com un poema d'amor, relaxa com un palau enamorenc. Avui és un dia de l'arbre molt especial a Vistabella, a la comarca de l'Alcalatén. És singular i diferent perquè s'ha preparat tal com es feia fa uns 200 anys, quan es va inventar esta festa, amb música i poesia, amb els xiquets i els mestres del poble, una bona dosi d'estima i molt de respecte pel nou morador d'un lloc tan emblemàtic i sagrat com l'entrada a l'ermitori de Sant Joan de Peñagolosa. El nouvingut és un jove tiler que està cridat a ser l'emblemàtic arbre del lloc sant, així com ho va ser el popular i famós Om de Sant Joan. Un exemplar monumental que, com molts altres oms valencians, va ser víctima de la xiaga malaltia de la grafiosi en la dècada dels anys 80 del segle passat. I durant molts anys va estar a poc morint, ja restava com un esquelet que tenia el seu encant també, la seva imatge característica, però clar, en estar mort va caure en tempestes d'aquest hivern va caure. Els 11 alumnes de l'Escola Pública i Unitària Sant Joan de Peñagolosa, que estudien mesclats i preparen les activitats de forma conjunta, fa setmanes que organitzen este dia tan assenyalat. La poesia i la música tradicional composta i escrita per 11 estudiants i els seus 2 mestres ha de servir per a donar una benvinguda llarga i anyenca al senyor Tiler. El tiler de Sant Joan, que bon es farà a veure la gent anirà i de segur s'alegrarà. Molt bé. Hoy he visto un tilo, que nunca lo olvidaré. Siempre que oiga tilo, lo recordaré. Molt bé, que bonico. I ells planten l'arbre que creixerà al mateix temps que creixeran ells i que està en el parc natural i que està en un lloc emblemàtic dins de Vistabella com és el propi ermitori, a banda de ser un espai protegit, i reforça la unió entre estos xiquets i l'espai. Mestres, xiquets i uns quants pares també han pogut conèixer a la Casa del Forestal i Centre de Visitants el documental del Parc Natural del Peñagolosa, realitzat amb imatges del programa Medi Ambient, un treball estret d'un conveni de col·laboració entre la Conselleria de Medi Ambient i Radiotelevisió Valenciana. Un arxiu audiovisual fruit de 15 anys de gravacions pel gegant de pedra i sostre de Castelló. Els deixem amb les sorpreses encisadores del Peñagolosa. Nosaltres tornem la setmana que ve. Demà a la nit, una bandada de